Em feu un lloc? D'Aloe Kopman. Un vell llenyataire un dia va decidir anar a buscar llenya acompanyat del seu gos, en Fidel. Ell anava molt abrigat, amb la seva gastral, i en una mà hi portava una manyopla, i a l'altra no la portava. L'havia deixat la manyopla a la butxaca de la seva jaqueta. Va començar a caminar i, sense adonar-se'n, ni ell ni el seu gos, en Fidel, li va caure la manyopla al terra, en un camí com aquest que hi ha per aquí. La manyopla va quedar a terra i ells van seguir caminant bosc endins. Era un hivern gelat. Justament per on va caure la manyopla hi va aparèixer una rateta que va veure la manyopla, s'hi va apropar i va començar. Aquí dormiria molt bé i passaria l'hivern ben calentona. I va entrar dintre i no van passar ni 5 minuts que per allà hi va passar una granota que en veure la manyopla va començar i va dir: qui viu aquí dins? Hi viu la rateta dentetes. I tu qui ets? La granota rauca. Que faries un lloc al teu cau? I tant! Com més serem, més riurem. Així que va entrar a viure a dins de la manyopla i allà dins ben calentones vivien la rateta i la granota, però no van passar ni 5 minuts que per allà hi va aparèixer una llebre que va veure la manyopla i va començar. Qui viu aquí dins? Hi viu la rateta dentetes, la granota rauca i tu qui ets? Jo sóc la llebre cames llargues, que em faria un lloc aquí dins. I tant! Com més serem, més riurem. I va entrar a viure a dins de la manyopla i van viure ben calentones la rateta, la granota, la llebre, però no feia ni 5 minuts que vivien allà dins que va passar per allà la més llesta de totes, la guineu, que quan va veure la manyopla va dir: jo vull viure aquí dins, que estaré ben calentona. Què viu aquí dins? Hi viu la rateta dentetes, la granota rauca, la llebre cames llargues. I tu qui ets? Jo sóc la guineu pèl-rogenca, que em faria un lloc aquí dins. Que com més serem, més riurem. I així va ser. Us imagineu com va entrar a viure a dins de la manyopla la guineu? I allà vivien totes ben calentonetes, la rateta, la granota, la llebre, la guineu. I no feia ni 5 minuts que vivien allà dins quan va arribar per allà el porc senglar. Va arribar, va veure la manyopla i va començar. Qui viu aquí dins? Hi viu la rateta dentetes, la granota rauca, la llebre cames llargues, la guineu pèl-rogenca. I tu qui ets? El porc senglar. Trufoli, que em faria un lloc aquí dins. Són bons, no? Va! Sí! Que com més serem de riure! Jo sé, us imagineu? Quina bogeria! A dins d'una banyopla!
van viure la rateta, la granota, la llebre, la guineu, el porc senglar. I no portaven ni 5 minuts vivint allà dins ben calentonets quan per allà es va sentir un soroll. Era l'ós bru. Quan va veure la manyopla va fer: Què viu aquí dins? la rateta Cantetes? La granota rauca? La llebre? Cames llargues? La guineu pèl-rogenca? El porc senglar trufaldí? I tu qui ets? Jo soc l'ós bru. Que em faríeu un lloc aquí dins? Va, que més tard no riurem! Sí! Va entrar a viure dins de la manyopla. Us imagineu quina bogeria, la veritat. En una manyopla. La rateta, la granota, la llebre, la guineu, el porc senglar i un os bruf. Estaven allà ben calentons. I a l'altra banda del bosc, el llenyataire, que de cop i volta va dir: ostres, quin fred a la mà, me caso un nena! Us vaig agafar la manyopla. On està la meva manyopla? On està la meva manyopla? On està la... No està allà! Tu! Gos Fidel! Ajuda'm a trobar la manyopla! I el gos Fidel, sí, va fer honor al seu nom i va ser fidel i va ajudar el vell llenyataire, el seu amo, i va començar a fer servir el seu nas. Ensumant així. A veure com ensuma. Així, exacte. I va començar a ensumar. I va començar a desfer el camí. Fins que va arribar a la manyopla. I quan va veure allà tots aquells animals allà dins, sabeu què va fer? Bordar ben fort. A veure com bordava. Així. Els animals que vivien allà dins es van espantar tant que van sortir corrents. Primer l'ós bru, després el porc senglar, després la guineu, després la llebre, després la granota i finalment la rateta. I junts van córrer. I van anar a buscar un lloc on viure ben calentons i passar l'hivern fred junts. El gos, en Fidel, va agafar la manyopla i va recular fins on estava el seu amo, el vell llenyataire, i quan va arribar li va donar. I el llenyataire va agafar la manyopla i va dir: ai, gos Fidel, fas honor al teu nom. I li va acariciar el cap. I vet aquí un gat, vet aquí un gos, que aquest conte ja s'ha fos. Si t'ha agradat el conte, posa m'agrada. I sobretot, subscriu-te al canal. Adeu!